El Far de la Mola acull aquests dies l'exposició de l'artista islandès Erró, una alternativa tant per turistes com per residents en dies que, com avui, el temps no acompanya. Els que visitin aquesta exposició podran trobar una mostra de l'autor formada per 12 litografies sobre paper que l'artista va crear entre els anys 2001 i 2012 i que el mateix Erró va donar al Consell de Formentera. Són obres que no són úniques, que si vos fixeu a les imatges posa, per exemple, 33 de 100. Això vol dir que s'acopia 33 de 100 de la mateixa obra. Això és algo que no tots els artistes fan, no? Cada volta es fan un quadre, una pintura i ho deixen així únic i ja està. Obres totes elles amb un caràcter reivindicatiu que connecta personatges transcendents de la història, dibuixos animats i guerreres que exalten la figura de la dona, amb els quals aconsegueix fer una crítica de la societat plena d'humor i amb una moral impenetrable. Hi ha molta representació de la dona, del poderío de la dona, que surt així com a imatge principal de moltes de les seves obres. També tenim una que crec que li agrada molt a la gent, que és de Mickey Mouse, sent atès fent psicoanàlisis per en Freud, que és molt espectacular aquesta obra, i bueno, crec que és una bona col·lecció que ha donat a Formentera, que la gent li està agradant molt. Aquesta exposició estarà disponible fins al desembre en horari de dimarts a diumenge, des de les 10 del matí fins les 2 del migdia.